Aquesta iniciativa Barcelona World és una iniciativa impulsada en primer lloc per la Caixa i amb l'ajut inestimable de la Generalitat de Catalunya, com després explicaré. Nosaltres qui som el grup Miramontes, un grup que pertany a un inversor, que és Enrique Bañuelos. Tenim la seu, la base central a Londres i tenim oficines repartides per tot el món. Bàsicament, les oficines fortes que fins ara han estat d'inversió han estat tant a Xina, per tota la part asiàtica, tenim una oficina important a Beijing, tenim una oficina important a São Paulo, una oficina important a Colòmbia i una oficina a Madrid i negocis també importants a Uruguai. Va haver un moment en què vam pensar que era el moment de començar a mirar també cap a Espanya, sobretot també atesa la situació que tenim a l'economia, i aquí ja vam començar a fer una primera inversió, que després veuran els diaris fa uns mesos que adquirim la majoria d'una empresa cotitzada, sempre buscant aquells projectes que estan situats aquí a Espanya tenen una vessant internacional. Aquest és un projecte que la seu estarà aquí, però és un projecte on les batalles dures es generaran a fora, perquè el que es tracta és que tota aquesta gent que està fora vingui aquí a disfrutar del que nosaltres volem fer. El que volem fer